Hola, hola, amics de Creant un Oasis, ja tenim un altre vídeo per aquí. En aquest vídeo us mostrarem els primers passos que vam fer quan vam arribar a la finca. I en aquest vídeo doncs arreglarem camins. Us mostrarem també la instal·lació de llum bàsica que hem muntat. Desbrossarem una miqueta, us ensenyarem l'abans i el després. També netejarem les restes de poda que ens vam trobar quan vam arribar. Vam ordenar una miqueta el terreny més proper a la masia per veure del que disposem. I un altre dels reptes que teníem per aquests primers dies va ser extreure aigua d'aquest brollador i portar-lo cap a un dipòsit al costat de la casa. I us haureu d'esperar fins al final perquè us explicarem una sorpreseta. Després d'anys volent allunyar-nos de la societat de l'asfalt, per fi hem trobat un racó de món ideal per fer créixer el nostre projecte. Ens hem proposat crear un oasis sostenible, ecològicament sa i on nosaltres, les persones, siguem un element secundari. En aquest canal, Creant un Oasis, us mostrarem el procés de com anem avançant. Després de moltes voltes pels pobles de muntanya del Pirineu, en busca d'un lloc ideal per a complir el nostre somni, per fi l'hem trobat. Amb molt d'esforç a les esquenes, hem pogut comprar aquesta finca amb una masia de pedra amb més de 100 anys d'història. S'ha de reconstruir completament. Ja fa més de 30 anys que no hi viu ningú. Ens acompanyes en aquest viatge? Crear un oasis. Doncs vinga, comencem a viatjar. I després d'unes quantes corbes i amb un camí amb molt bones vistes, aquí a la dreta veieu la masia i tot el terreny que la rodeja. Quan vam arribar ens vam trobar totes les feixes abandonades i això serà bastanta feina per desbrossar, arreglar els murs de pedra i així poder-les fer aprofitables. Per començar, aquí us deixo un 360 graus de les vistes i una preciosa paret de pedra de roca que ens protegeix del nord. També aprofitem per agrair-vos a tots els que vau veure el primer vídeo i ens vau deixar aquells comentaris tan bonics. Doncs moltes gràcies. I així és com ens ho vam trobar. Intentarem ordenar una mica totes aquestes branques i troncs. També volem desbrossar aquest espai per veure si és possible construir-hi un dipòsit per recollir les aigües de la pluja.
Aquí aniria el dipòsit, just a sota de la casa. Veurem què hi ha aquí sota, de tota aquesta branca seca. També volem recuperar algun camí que ara mateix no s'hi pot passar, que queda entremig de tots aquests arbres. I a l'arribar ens hem trobat algunes soques tallades. Els antics propietaris van creure oportú tallar tots els arbres de la cara sur perquè la masia tingués més bones vistes. Aquí teniu el que havia de ser una preciosa figuera. Esperem que rebroti. I a la masia ja li ficarem mà més endavant. I com que en el vídeo anterior ens vau demanar alguna imatge més de l'interior de la casa, doncs aquí us deixem una de les quadres. Recorda, si encara no ens segueixes a les xarxes, que estem en aquestes 3 xarxes i si vols segueix-nos i estaràs allà informat de totes les novetats també. I comencem ja amb la feina. Primer de tot vam decidir arreglar una mica el camí de baixada cap a les feixes de l'est. El camí ja s'intuïa una mica, però la natura se l'havia menjat, ja l'havia fet desaparèixer. Vam treure plantes, arrels i vam anar ficant totes les pedres al marge del camí. I aquest és el resultat del primer tram. S'ha de dir que ara es puja una miqueta més còmode. I ara ens ficarem a ordenar una mica les restes de poda que ens vam trobar. La idea és trossejar-ho una mica tot, les branques, anar-les col·locant en el marge de la feixa per així aprofitar que quan es vagin descomposant doncs ajudin a la millora de l'estabilització dels marges, tots aquests marges que tenen tanta pendent, i evitar una mica l'erosió. Intentarem sobretot que la natura faci el seu camí. Necessitarem més temps però menys feina humana. Què et sembla aquesta idea que tenim de la gestió de la poda forestal? Creus que funcionarà? Deixa'ns-ho en els comentaris. Si la idea és bona, potser la posem en pràctica. I un cop tots els troncs amunt, aquest és el resultat. Un dia d'aquests tocarà fer llenya. Un altre dels reptes que ens proposàvem per als primers dies era aconseguir tenir llum, encara que fos una instal·lació molt bàsica. Vam instal·lar un panell fotovoltaic amb un regulador i un parell de bateries de cotxe reaprofitades, un inversor i llestos. Tenim algú de llum per bombetes, endolls, per carregar les càmeres, els mòbils, el que necessitem. I aquest és el resultat de nit. També vam instal·lar unes llums solars automàtiques per poder moure'ns per la nit sense entrebancar-nos amb tot.
Un altre repte important que teníem pels primers dies era aconseguir aigua. En un dels extrems de la finca trobem aquest brollador natural i ens hem proposat portar aigua fins a aquest dipòsit que hi ha al costat de la casa. I així ho vam fer. Amb una placa solar, una petita bomba, a més de 150 metres de manguera, vam aconseguir portar aigua fins a la masia. Ara per ara, els reptes aconseguits, que no són pocs, hem obert camí, hem ordenat les branques i ja tenim llum i aigua. I aquesta és la sorpresa que us comentàvem al principi. La xemeneia ja torna a fumejar. Després de tanta feina vam decidir fer una parada i dedicar-nos un petit homenatge. S'ha d'agafar forces, no? I el foc amb el seu poder hipnòtic. Dóna goig veure la xemeneia traient fum un altre cop. Com deien els antics dels pobles, una xemeneia que treu fum és una casa que té vida. I després de recarregar forces, tornem-hi. Ara anem amb la desbrossada de la zona on tenim pensat fer-hi un dipòsit per recollir l'aigua de pluja, però primer hem de veure què hi ha a sota de tota aquesta branca seca. I així és com ha quedat. I fins aquí el vídeo d'avui, però no ens acomiadarem sense abans ficar-vos una miqueta la mel als llavis del que tindrem en el proper vídeo. A la part de baix de la casa tenim aquesta antiga bassa de pedra que la volem arreglar i restaurar per poder acumular el màxim d'aigua i que ens subministri aigua a la finca. Us esperem en els propers vídeos. Recorda que si no et vols perdre cap de les novetats que anem penjant,
Dóna-li el subscriure't i activa la campaneta. Segueix-nos també a les xarxes, així ens motivaràs per seguir creant més contingut.